Radio Ciutat de Tarragona és per mi un gran punt d'inflexió. Va ser una gran oportunitat que em va permetre entrar des de molt jove, amb 18 anys, fins i tot abans de començar a estudiar periodisme a la universitat, doncs entrar al món laboral d'allò que sempre he estimat i que sempre he volgut fer. Va ser a partir dels Jocs Mediterranis, aquells polèmics Jocs Mediterranis, però que a mi realment sempre recordo com a especials perquè em van servir com a oportunitat per entrar dins aquest món. A partir de llavors, doncs, més oportunitats, una gran oportunitat per part del Quim Espinosa, el director de la ràdio, que després dels Jocs va decidir apostar per mi i permetre'm seguir vinculat a Radio Ciutat. I ja fa doncs pràcticament 2 anys que hi soc, passant per diverses fases dins la ràdio, aprenent moltíssim en cadascuna, aprenent dels errors, que considero que és com s'ha d'aprendre, aprenent també dels companys meravellosos que he tingut des del principi i fins avui en dia, i que m'han ajudat moltíssim, i creixent com a professional a la vegada que creixes com a persona. Sempre explico que no sé ben bé a què atribuir la meva arribada a Radio Ciutat, va ser realment cosa de l'atzar, el destí, la fortuna, tot i que no hi cregui gaire, i simplement puc estar més que agraït a totes aquestes oportunitats i al que estic vivint avui en dia, així que siguin molts anys més. Radio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.